El semàfor del Girona-Barça. El Barça ha perdut 4-2 amb el Girona i cedeix la segona posició als gironins. En verd, els primers 60 minuts de l'equip. Segurament avui i demà i tota la setmana vinent escoltarem moltes coses del partit, però el que és una evidència és que el Barça l'ha dominat durant 60 minuts, el Barça ha estat el millor durant 60 minuts. Segurament jo aquesta temporada hi ha hagut partits en què no he estat d'acord amb l'anàlisi que ha fet Xavi d'alguns partits, dient que potser donant molta importància haver estat més superiors i a vegades no en altres coses, però avui el Barça ha estat superior al Girona, durant 60 minuts, de fet ha aconseguit avançar-se a la primera meitat ben aviat, al final, però aquell gol que el Barça ha aconseguit per avançar-se ha estat neutralitzat molt aviat pel Girona. Això és una parada defensiva de l'equip, només un minut després el Girona ha empatat. El Barça ha hagut de tornar a remar, però de fet ha tingut les millors ocasions de la primera meitat, un parell de rematades que ha tret el porter sota pals, i al final de la primera meitat ha arribat l'1-2, una jugada amb polèmica, una jugada amb un penal de Miguel Gutiérrez a Lamine, que l'àrbitre ha hagut d'anar a revisar el VAR, un penal clar per contacte, hi havia contacte a Lamine, i que ha deixat el Barça al descans 1-2. El Barça ha sortit bé a la segona meitat, podia haver marcat l'1-3, de fet ha tingut l'1-3, de fet avui, com diem, destacar també aquests 60, si parlem d'aquests 60 minuts hem de destacar el sistema que ha fet servir el Barça en aquests 60 minuts, un sistema en el que Sergi Roberto i Christensen han fet parella al mig camp, amb un mig del camp en què Gundogan jugava pel mig, Fermín jugava per una banda i a l'altre cantó hi havia Lamine, un mig del camp en què el Barça, sobretot a la primera meitat i també a la segona meitat, ha trobat molts espais a l'esquena de la defensa del Girona. La primera meitat ha trobat moltes vegades l'espai a la defensa del Girona i per tant, com diem, aquest plantejament ha estat bo perquè el Barça ha trobat moltes vegades aquest espai de darrere la defensa del Girona i l'ha pogut aprofitar. El problema que el Barça només ha fet 2 gols i ha vist com li feien 3 gols més, 3 vegades defensives i ha acabat cedint aquesta victòria important, però segur, si ens parlem, hi haurà molta gent que parlarà dels 4 gols. El Girona ja és el titular fàcil, és el Girona li clava un altre cop 4 gols al Girona. Sí, el Girona li ha clavat 4 gols al Barça de nou, però els dos partits, el de la primera volta i el de la segona volta, no tenen res a veure, perquè el Barça en aquest partit, per molt que jo tampoc he estat d'acord a vegades amb el que s'ha dit de Xavi, avui el Barça ha estat superior al Girona en aquests 60 minuts. En vermell, els 9 minuts bojos. El Barça, com diem, ha regalat el partit en 9 minuts. Ho ha fet amb 2 errades defensives, la primera una pilota enrere de Sergi Roberto, la segona altra pilota perduda defensivament inexplicablement, i el quart gol és un golaç de Porto, una pilota que li cau del cel i la fot a l'esquadra, un gol que poc es pot fer amb aquell gol sinó aplaudir. Però com diem, el resta de gols, el resta de 3 gols que ha rebut el Barça han estat errades defensives, i això és un problema. El Barça l'any passat va ser l'equip que menys va encaixar, és un equip que va créixer a partir d'aquesta solidesa defensiva i aquesta temporada les vegades defensives han estat el que més, segurament, el que més li ha costat en aquests partits, perquè al final avui es pot parlar de futbol, evidentment es parlarà de aquesta setmana segur que es parlarà de moltes coses, però avui, com diem, el Barça ha perdut el partit defensivament perquè ha tingut badades que no són pròpies de l'equip i això no és la primera vegada que passa. El Barça a partir del minut 60 té una evident baixada física. Això és una cosa que no sé si és problema d'entrenament, si és problema de mentalitat o de què és problema, però el Barça aquesta temporada ho hem vist moltes vegades. Hi ha jugadors que poden jugar 60 minuts i que a partir dels minuts 60 ja els hi costa. Al final hi ha jugadors que avui, per exemple, Pedri no ha jugat, ha sortit en el tram final i no ha demostrat tampoc que sortia fresc i que tenia les idees clares. Per tant, com diem, el Barça físicament, mentalment, aquesta temporada ha tingut partits en què li ha costat molt i evidentment avui aquesta derrota és dura, és una derrota que segurament no esperàvem els culers, però al final, com diem, més enllà de que es pot criticar moltes coses, avui creiem que és molt clar que aquestes badades, aquests regals defensius han marcat molt el partit. I en vermell, el model no és aquest. Ara, aquesta setmana, les properes setmanes, es parlarà molt del model del Girona. És veritat, el Girona amb aquesta victòria assoleix no només la segona plaça, sinó la Champions, però segurament molts parlaran de que aquest és el model o que aquest és el model a seguir. El model del Girona no és el model a seguir del Barça, perquè el Barça no té ningú a darrere amb diners que li pugui posar diners, a no ser
que alguns aboguin per un canvi de propietat, que no és el que volem molts pel club. El Barça no té aquests diners, per tant no té aquesta seguretat financera, no té aquesta estabilitat financera que tenen altres, però per tant aquest model que segurament esportivament hi ha coses que se li poden envejar per algunes apostes que ha fet per futbolistes, per exemple, futbolistes ucranians menys coneguts que han tingut el Girona i han tingut una temporada molt bona, però això de que hi hagi hagut coses que futbolísticament es puguin agafar no vol dir que el model sigui el del Barça. El model del Barça és un altre. El model del Barça passa pel que ha passat aquesta temporada, per creure en el planter, per creure en jugadors de casa i per fitxar jugadors de fora diferencials. Jugadors de fora diferencials. Segurament no tenim diners per fitxar jugadors amb unes edats molt joves, perquè al final, segurament, si els fitxem molt joves tampoc hi ha paciència que en Barça, i si els fitxem molt grans hem d'assegurar-nos que donen aquest rendiment, perquè que vinguin de fora, que vinguin d'altres clubs, per molt que aquesta temporada hi hagi 7 jugadors que segurament si haguessin vingut d'altres equips no tindrien la mateixa valoració que tenen aquesta temporada, hem de fitxar jugadors que realment marquin la diferència. Segurament serà difícil perquè el Barça no tindrà gaires diners per invertir, per tant caldrà que tots, des del primer, que és el secretari tècnic, a l'entrenador, a tota la secretaria tècnica, perquè tot és una cosa tècnica i futbolística, encertin. I també al club, perquè el club li doni aquesta possibilitat financera de poder tornar a la regla 1, que és molt i molt important, per aconseguir aquestes apostes. I s'ha d'encertar. És difícil, però hem d'encertar perquè no ens podem equivocar. El Barça no es pot equivocar més amb aquests fitxatges i segurament han d'encertar en el que falta, en aquestes figures. El que està molt clar és que falta un mig centre defensiu i el Barça ha d'anar a buscar-lo al mercat, i aquí el Barça a partir d'aquí ha de construir el que ha de ser el projecte de la temporada vinent. Però com diem, el model és el que tenim, no el d'altres. El model del Barça ja el sabem quin és, i no hem de copiar models de fora.